Nosaltres som la companyia Fluid, som una companyia de teatre físic, que per ara som nosaltres tres, que som la Caterina, l'Adam i jo soc l'Alfredo. I junts han fet unes obres de teatre físic, que en aquest cas en el Festival Niu presentarem Ostinato, que és la nostra primera peça. I en aquest cas Ostinato és una declaració d'amor a la vida, tenint clar la inevitable certesa que aquesta s'acaba. Llavors és una obra molt poètica on l'element principal d'expressió és el cos, que és la nostra essència com a companyia, i generem uns inputs, uns moviments que fan que amb l'acció que nosaltres hem pres com a intèrprets i creadors, perquè la nostra companyia per ara són nosaltres tres i som intèrprets, creadors, directors, escenògrafs, il·luminadors, i amb aquestes decisions que hem pres deixem oberta la possibilitat de diferents interpretacions. Llavors, és una de les característiques també de les nostres peces, ja que tenen un aire molt poètic i amb la pròpia definició de la poesia, tot i que per part nostra hi ha una proposta molt concreta, sabem que dona pas i possibilitat a l'imaginari de cadascú i que per tant la nostra peça pot provocar moltes coses diferents i moltes interpretacions diferents que decidim acompanyar amb l'expressió corporal.